Bon dia a tots. Teresa Forcades i Vila és una dona compromesa en molts àmbits d'esta vida. És metgessa, teòloga i monja benedictina catalana de l'Orde de Sant Benet, al Monestir de Sant Benet de Montserrat. Ha destacat per ser crítica en el camp de la teologia feminista, de la salut pública i és una de les fundadores del procés constituent a Catalunya. Com a metgessa, va estudiar medicina a la Universitat de Barcelona i després de traslladar-se als Estats Units d'Amèrica va fer l'especialitat de medicina interna a la Universitat Estatal de Nova York. En 2006 va publicar el llibre Els crims de les grans companyies farmacèutiques, on denuncia els abusos de les grans companyies farmacèutiques que utilitzen el seu poder econòmic per imposar els seus interessos per sobre de l'interès per a la salut pública. Com a dona compromesa amb la política, en 2013, junt amb l'activista Arcadi Oliveres, van anunciar la creació del procés constituent a Catalunya, que defineix com un moviment creat per promoure una iniciativa per un canvi de model polític, econòmic i social. En 2015, Teresa Forcades va deixar el convent amb permís del Vaticà i del bisbe de Sant Feliu de Llobregat, Agustí Cortés, per concórrer a les eleccions al Parlament de Catalunya i va publicar És a les nostres mans, on recull el seu pensament social, polític i econòmic. Com a teòloga i motiu per el que avui està així, en 1997 va ingressar en el Monestir. Va obtindre el màster en teologia a la Universitat de Harvard, màster Divinitas. Com que havia estudiat teologia en una facultat protestant i, a més, especialitzada en teologia feminista, no li van convalidar els estudis en Harvard. Llavors es va llicenciar en Teologia Fonamental a la Facultat de Teologia de Catalunya, en l'Institut de Teologia Fonamental de Sant Cugat, completant el doctorat en 2009. Ha publicat La teologia feminista en la història en 2006 i el mateix llibre en castellà en 2011, Fe i llibertat en anglès en 2017 i en el mateix any Els reptes del papa Francesc. En 2013 va anunciar que havia decidit marxar un any a Berlín per a donar classes de teologia a la Universitat Humboldt de Berlín. Allí ha realitzat la seva investigació de postdoctorat. Teresa ja ens ha acompanyat en el 26è Fòrum Cristianisme i Món d'Avui. En la ponència va parlar Viure la fe en les estructures socials i polítiques i també estigué en el 30è Fòrum que parla sobre propostes més significatives per a la renovació del cristianisme des de l'alegria de l'Evangeli i la Laudato Si. Per últim, la conferència d'avui va tractar sobre èxode, exilis i alliberament. Des d'ací t'agraïm la teua disponibilitat i ja passem a escoltar-te durant 50 minuts i després ella mateixa portarà la conversa amb l'assemblea. Moltes gràcies. Gràcies, Pilar. Si pot ser de cas m'aixeco? Si m'aixequés. Bueno, la Pilar, gràcies per aquesta introducció. S'ha aturat el 2015, quasi, però jo dic una cosa a partir de llavors, que aquest llibre que us deia, si el volíeu alguns, però que em diuen que ja els han venut, els 5 o 6 que havia portat, és d'Iglesia Viva. Així que vull recordar-vos que això és una revista. Ah, no se sent? Ah, jo estic a prop, N'he d'acostar més? Ah, així? Ui, me l'he de menjar. Així. És una mica incòmode, llavors el trauré, sí, el trauré així, perquè si no he d'estar així. Doncs us deia que això, que la introducció, gràcies Pilar, però que s'ha aturat el 2015 més o menys i que va anomenar dues coses, per si us interessa. Una és aquesta revista que durant molts anys s'ha fet aquí a València i que tots la deveu conèixer, que es diu Iglesia Viva i que és una revista que té més de 50 anys de trajectòria, sempre amb aquest cristianisme compromès i en diàleg amb el pensament crític. Llavors, aquesta revista, jo en soc directora des del 2017 i havia portat alguns exemplars de l'últim número, que és sobre el feminisme dintre de l'Església Catòlica.
Llavors, això, que ho sapigueu i que si algú no la coneixeu, doncs podeu buscar la pàgina web i crec que us pot interessar. I després l'altra cosa, que fa 4 anys en el meu monestir hem fundat una escola monàstica que té aquesta característica, que direu quina cosa una mica ridícula, que és en anglès. Però tot ho traduïm, ho traduïm al català i de vegades al castellà i a l'italià. I és una escola que es diu Sinclètica i que és una escola per qualsevol, no és una escola per fer-se monja, ni és una escola pels cristians només, ni pels creients. És una escola que fa un plantejament d'una trajectòria espiritual en 2 anys i que els temes es tracten un cop al mes i cada mes tots els temes es tracten des d'una 8 perspectives diferents, perquè es tracta d'eixamplar la ment sempre, no? No es tracta de donar solucions barates, sinó d'obrir el pensament. I les 8 perspectives diferents són sempre les mateixes i són la literatura, les belles arts, la música, la Bíblia, la teologia, la política, la filosofia i la ciència. Llavors vol dir, el primer tema quin és? Conèixer de tu mateix. Doncs des de les 8 perspectives diferents hi ha molts professors que són internacionals, per això és l'escola en anglès, i només dic això breument, però per si algú us interessa, que la metodologia és una metodologia que no és, perquè com pots tractar un tema com conèixer-te tu mateix des d'un punt de vista teòric de la literatura, què has de dir? Hi ha milers de llibres de literatura, si Déu vol, tots, que ens poden ajudar a conèixer a un mateix. Doncs la gràcia d'aquesta iniciativa és que tots els professors que en formen part, que n'hi ha 35, els demanem que apliquin una metodologia que ens hem inventat, que es diu la metodologia de la perla. I és una metodologia que està basada o inspirada en l'Evangeli de Mateu i de Lluc, quan ens parla d'aquest comerciant que comerciava amb perles fines. Ara se sent bé? El dia que en troba una de molt preu, va vendre tot el que tenia i la comprar. Doncs jo als professors els dic, mireu, el tema és, per exemple, això, conèixer-te tu mateix. I la teva perspectiva és la literatura, perquè si tu ets professor de literatura, doncs no et faré fer ciència, no? D'acord. Però no vull que tractis això teòricament, sinó que has de portar una perla. I llavors una perla té 2 característiques. La primera característica, per ser una perla, no pot ser abstracta, ha de ser concreta, en el temps i en l'espai. Per tant, si ets de literatura, què pot ser? Doncs una novel·la, o un poema, o una obra de teatre, però no només. Pot ser la carta que la Virginia Woolf va escriure a la seva amiga 10 anys després d'escriure Orlando. Pot ser la comparació entre el personatge d'una novel·la i el d'una altra. O sigui, el professor és completament lliure de fer el que vulgui, però ha de ser concret, no pot ser una idea. La idea de l'amor en la literatura, no. La idea no. Has de portar una cosa concreta que els alumnes s'ho puguin llegir abans de venir a la classe. Però encara hi ha una altra característica, i la segona característica és que no volem una perla falsa. Llavors, tu podries tenir una novel·la, és concreta, però què vol dir que sigui falsa? Vol dir que perquè aquesta escola funcioni, el professor ha d'haver après alguna cosa sobre el tema a tractar d'aquella perla. S'entén això, oi? Si no, és una perla falsa. Clar que és una perla, el Quixot. Però si tu, que vens a fer la classe, encara que te l'hagis llegit, perquè si no te l'has llegit ja és la rapera, però encara que te l'hagis llegit, tu no has après res sobre el tema d'aquest llibre, llavors no pots fer la classe. I això és el que li dona la gràcia, aquesta de que l'energia, diguéssim, d'aquesta escola està basada en aquesta característica de la perla. I per això us ho he volgut compartir així com per completar, perquè no sembli que a partir del 2015 ja no he fet res més. I aquests són els 2 projectes així principals en aquest moment de què formo part, a part de la vida diària de la comunitat de Sant Benet de Montserrat, que molts de vosaltres ja la coneixeu, però que esteu convidats a venir i pregar amb nosaltres sempre que vulgueu. Bé, doncs, feta completada aquesta introducció, el tema d'avui porta això per títol: Èxode, exilis, alliberament. He pogut participar, encara que he fet una miqueta tard, en aquesta magnífica representació que ens ha portat a tots al cor de la humanitat, de les persones que s'esperen a les valles de les fronteres, de les persones que arriben amb aquestes inflables i que jo ja fa anys vaig sentir dir en el Samuel Aranda, que potser alguns us sona el nom. Samuel Aranda és un fotoperiodista
que treballa, doncs, ha treballat pel New York Times i per moltes de les agències més importants. I ell, fa uns quants anys vam coincidir en un programa de televisió i ell, perquè m'ho ha explicat personalment i després l'he trobat en un aeroport i li vaig anar directament a preguntar m'ho pots tornar a confirmar això perquè quan jo ho expliqui doncs sigui absolutament contrastat. Ell em va explicar que a Lesbos, quan va estar treballant i va fer aquella fotografia que el va fer guanyar, penso, no? Com es diu això, bueno, el World aquest de tot el món, el premi més important. Com? No, Pulitzer no, que és de periodisme, sinó de fotografia. El de fotografia, no? Exacte, World Press Photo, exacte, gràcies. Per tant, ell em va dir, diu, no, però és que jo el que he vist és com arriben les balses inflables a Lesbos, surt els de Frontex, els de la frontera, els de la policia de frontera europea, i la gent de la balsa ja els puja l'esperança perquè diuen potser podíem haver mort al mig d'aquest mar i ara ja veiem la terra i a més ens estan apropant els que detenten aquesta autoritat de frontera europea i els punxen la balsa. Ell ho va dir, sé que hi ha molts detalls i n'hem sentit molts, però jo aquest em va estremir. Els punxen la balsa. Moren? Molts no, perquè estan realment a punt d'arribar. Llavors, quin sentit té punxar-los a balsa? Alguns sí que moriran, perquè encara que quedin pocs metres, pot ser que morin i criatures, ja ho sabeu. Però els que arriben ja comencen a prendre la lliçó de com seran rebuts. O sigui, arriben congelats, gelats, això era l'hivern, que ell ho explicava, perden les 4 coses que els hi quedaven i arriben a la platja amb aquestes condicions de deshumanització que són les que estem progressivament sotmetent, no només als immigrants, sinó a tanta part de la població amb aquesta precarització econòmica també. Llavors, aquesta reflexió que volia començar fent té a veure, ja que hem parlat i jo he compartit aquesta part que he pogut seguir del drama de fronteres, amb una reflexió que neix del fet que el Joe Biden, als Estats Units, es va guanyar les simpaties d'algunes persones quan va dir que ell no faria com Trump i que deixaria oberta aquesta part del mur que Trump no havia pogut acabar de tancar, que la deixaria oberta i que a més crearia als Estats Units ciutats santuari. Això ho heu sentit a dir. Una és Nova York, per exemple, i va semblar que per moltes persones, i vaig llegir alguns articles que així ho valoraven, home, s'ha acabat l'era Trump, tant de bo no torni mai, i que el Biden ja sabem que no és sant de la nostra devoció, però almenys en aquest tema ha demostrat una sensibilitat que el seu predecessor no tenia. Però si un analitza amb més profunditat les conseqüències, els fets concrets d'aquesta política de frontera de Biden i les conseqüències d'aquesta política de frontera, pot fer-se realment la pregunta de si no és no només no millor que Trump, sinó que pugui ser pitjor fins i tot. I en quin sentit? No és veritat que ha deixat una part oberta, no és veritat que hi ha ciutats santuari, tot això és veritat, però les condicions en què això a dia d'avui s'està efectuant és persones arriben cada dia, 200 o més persones que entren per aquesta frontera. Es troben a l'altre cantó unes taules amb oficials d'immigració dels Estats Units. I què fan aquests oficials? Els maltracten? No, no els maltracten. Els diuen, vostè on vol anar dels Estats Units? La persona diu, home, doncs miri, jo tenia il·lusió d'anar a Houston. Diu, molt bé, jo tinc amics a Houston, com hem sentit en la dramatització, no? Escolta, que em diguin en quin destí he d'anar. Si jo tinc no em posin en un camp de refugiats, que no em posin en un hotel, jo tinc amics, jo conec persones que em deixin anar allà. Doncs, efectivament, els diuen, vostè vol anar allà, vostè té diners, pot pagar el bitllet? Jo sí, molt bé, doncs cap aquí. Vostè no té diners, doncs li paguem nosaltres. Dius, home, doncs això és ideal, no? Que no és el que volem. I a més, li donem una entrevista amb el jutge que ha de determinar el seu estatus d'immigració. Bueno, doncs perfecte, ja l'avisarem de quan té l'entrevista. Ideal. Se'n van. Realment, no és una broma, no és una enganyifa. Agafen l'avió i van a parar a la ciutat on volen dels Estats Units. Arriben a la ciutat i els arriba, al cap d'una setmana, la notificació de quan tenen l'entrevista amb el jutge. I què posa allà? Al cap de 7 anys. I això què vol dir? Doncs que ara ja tens als Estats Units augmentant de forma logarítmica les persones sense drets. Les persones en un llim, els llims. Persones que han pogut entrar i que ara
no tenen un estatus clar perquè estan pendents, i no tenir un estatus clar vol dir estar sotmès a l'explotació, en aquest cas econòmica, més extrema. I llavors què vol dir? Que la gent treballadora dels Estats Units, que aquests són els que representen, entre cometes, Trump, els que són la seva base de votació més important, evidentment els veuen com els enemics absoluts i com els rivals. Per què? Perquè ells van a la feina i diuen, no, miri, demà ja no li dono feina. O com és això? Ah, perquè li dono feina en aquest que li pagaré la meitat. Perquè aquest no té cap dret, perquè s'està esperant que el seu estatus, diguéssim, se li confirmi. I, per tant, aquest es guardarà molt d'aixecar la veu, es guardarà molt de participar en cap sindicat, es guardarà molt de participar en cap tipus d'iniciativa que confronti aquesta explotació econòmica que crec que tots els que esteu aquí som molt conscients, s'ha incrementat en els últims anys, aquesta precarietat i aquesta explotació. Però més s'aconsegueixen, des d'aquest punt de vista de política perversa, dos objectius. Un és mà d'obra, incrementar la mà d'obra barata, però potser, i això és lleig, no dir-ho així, però us comparteixi com una anàlisi que jo crec que no està molt lluny de la realitat, que és que hi ha persones que tenen interès en alimentar el conflicte i en alimentar-lo de veritat. O sigui, en polaritzar la societat, en aconseguir trencar la convivència social, que és en el que es basa qualsevol projecte de futur que tingui, mereixi el nom d'humà i que tingui cara i ulls i realment possibilitats de reeixir. Perquè tu estàs als Estats Units, i ho explico d'allà perquè ho he estudiat i ho he seguit, però malauradament, per això he començat en casa nostra, en Europa, no és que aquí ho fem gaire diferent. De fet, també us puc dir quan estava a Alemanya, a Berlín, que han anomenat la Pilar, la Merkel, jo crec que la Merkel, bueno, no la conec personalment i no ho sé, però jo crec que així com crec que el Biden sabia molt bé el que feia quan ha fet això i que té part d'aquesta manipulació, no ho sé, la Merkel no la conec personalment i tampoc no és que sigui la meva heroïna, però pel que sé o he sentit, potser ella sí que va ser una reacció més, entre cometes, espontània de voler acollir, però la realitat és que aquests immigrants que van anar a Alemanya van estar durant molt de temps en gimnasos d'escoles de secundària, per exemple. I els nens que anaven a l'escola de secundària, que primer totes les famílies molt acollidores, però clar, al cap d'un any que la situació no s'ha regularitzat, el conflicte social existeix. A Alemanya hi ha hagut una sèrie de canvis que han estat també promoguts per una sèrie de tensions socials, com està passant ara. Doncs torno als Estats Units. Als Estats Units això és una realitat. Avui què fa? Que la tensió entre les classes treballadores i les persones més precàries estigui augmentant. A Nova York fins i tot es plantejaven una part del Central Park de fer ara un camp de refugiats per acollir en aquestes persones i per veure com ho organitzen. Per tant, entre el que seria l'idealisme humanitari, que pot representar una escenificació com la que hem sentit aquest matí, no? Qui no diu, i recordem Levinas, per exemple, el rostre de l'altre em diu no mataràs. El rostre de l'altre és un imperatiu ètic per a mi. Això és bàsic, i recordem Levinas i recordem l'Evangeli, no? El que li fas a cada un d'aquests petits a mi m'ho fas. Per tant, obvi, ja no insisteixo en això perquè m'imagino que tots els que esteu aquí no heu de sentir-ho això, que qualsevol persona és una encarnació de Crist i qualsevol persona és aquell a qui, si estimo, puc parlar d'estimar Déu i de fer la seva voluntat. Això és una obvietat, però entre això, que és la base i que és fonamental, i la realització política, aquí hi ha tot l'àmbit de la responsabilitat política i d'una responsabilitat que mereix tot el nostre esforç, tota la nostra... Per això quan han dit que vaig presentar-me a les eleccions, de fet, ja no m'hi vaig presentar, Pilar, perquè vaig començar als parlaments amb una sèrie de grups polítics i vaig veure que, almenys com jo ho vaig veure, que deien no, és que una cosa és el que hem de dir de cara en fora i una altra és el que fem. I dic, molt bé. Doncs ja he acabat jo el meu periple polític, una mica ridícul, perquè tinc tot el respecte per les persones que esteu aquí i que esteu actius en política intentant que aquests ideals vagin endavant, només faltaria, però és cert, cadascú ha de trobar el seu lloc. I doncs el meu no va ser aquest. Quan jo vaig posar-me en política activa, tampoc no vaig pensar-ho mai, que potser havia errat la vocació i que, per tant, la política activa potser era el meu lloc. Jo el que vaig sempre viure era, això és una excepció, no vaig sentir que dubtés de la meva vocació monàstica, però vaig pensar, és una excepció, el procés constituent per mi significava poder tenir l'oportunitat de discutir
les bases, les regles del joc, perquè això és el que una Constitució ens determina en un context de democràcia. Les regles del joc que jo m'adonava, i els meus companys d'activisme polític i social em confirmaven, que topes una vegada i una altra amb unes normes de joc que no et permeten la realització de certes ideals, encarnar-los políticament. Per tant, si podem canviar les regles de joc, molt bé, doncs això que jo vivia com una possible excepció d'un parell d'anys o 3 o 4 màxim, doncs també va ser, per mi, no va ser possible de portar-ho a terme. Però, doncs, tornant amb això que fonamenta, que pot fonamentar, què és el que pot ajudar-nos a que aquestes violacions sistemàtiques dels drets humans no es produeixin tant, es produeixin menys. Aquí invoco una pensadora que ara ho pensava, no sé si de la Simone Weil ja els hi he parlat en aquest fòrum, perquè és la tercera vegada que vinc, però si ho he fet, doncs crec que pot tenir interès tornar-la a invocar, perquè ella es va fer aquesta pregunta de forma molt seriosa, tan seriosa com va poder. Simone Weil és una filòsofa que va morir jove, als 34 anys, en plena Segona Guerra Mundial. Francesa, jueva. I va, amb els seus pares, va agafar un vaixell a Marsella, se'ls va endur cap als Estats Units, que hi vivia el seu germà, que és un dels més grans matemàtics del segle XX, André Weil, i ella va fer una cosa que potser és l'única persona, no sé si l'única, però potser certament que no n'hi ha gaires, i dones que va fer això, que va ser arribar als Estats Units i tornar a agafar el vaixell per tornar a França. Dius, home, però si tu t'has pogut escapar de la persecució dels nazis com tu vols tornar a França. No hi va arribar a França perquè li van dir que estava boja i que no li permetien això, però va anar a Londres a treballar amb el que se'n deia el govern francès a l'exili, el general de Gaulle. També no explico tot el periple d'ella, també li van dir que estava boja i va acabar escrivint un text que és el seu text pòstum i que es titula L'Arrelament. I en aquest text ella comença dient un esbós per la Declaració Universal dels Deures Humans. Us sona que la Revolució Francesa parla de la Declaració dels Drets de l'ésser humà, dels drets de l'home, diu. I això de l'home en aquest cas és important perquè després resulta que hi ha Olímpia de Gauche, que intenta que aquests drets siguin també per les dones i acaba la guillotina. És a dir, que la Revolució Francesa té, òbviament, els seus límits. Però Simone Weil no es fixa tant en si les dones formaven part d'aquests subjectes de dret de la Revolució Francesa, sinó que ella intenta aprofundir la noció de dret i la noció de deure. I com ho fa és considerant que una convivència social basada en la noció de dret, una subjectivitat o una dignitat subjectiva basada en la noció de dret és sempre insuficient, com ho diu Simone Weil. I jo ho explicaré ara i després en el diàleg tant com vulgueu. Per què? Diu ella, la noció de dret és secundària respecte a la noció de deure. I ho explica així. Diu, ella no ho explica exacte, però jo us ho explico així. Jo, per exemple, com a dona puc dir, jo tinc el dret de no ser violentada sexualment, ni de cap manera, però posem aquest exemple. Òbviament que el tinc, mai Simone Weil dirà que no existeixi aquest dret, clar que el tinc aquest dret. Molt bé, doncs si jo me'n vaig a segons on de nit, potser em passarà això. Llavors on és el meu dret? Quan a mi me'l violen, posem els immigrants que estem dient, tothom, la Constitució ens diu, tothom té dret a una vivenda digna. Molt bé, vés-ho a preguntar a la gent que els estan desnonant. Catalunya desnonant a persones de 80 anys, de 85 anys, que tota la vida han viscut en un pis. I on se'n va una persona de 85 anys desnonada? Desnonant a mares amb fills amb deficiències importants i profundes. I on se'n va? La persona que viu una violència o una manca de respecte amb un dret humà, què li queda? Si la seva dignitat està basada en el ser subjecte de dret, quan a tu et violenten el dret, quan te'l trepitgen, i això ho hem vist a la dramatització i està a la base de cada vegada més persones en el nostre món, tu amb què la fonamentes, la teva dignitat? Ara us posaré, salto d'això tan terrible, de realitats dramàtiques que estic parlant, a una cosa que és ridícula, però perquè potser hi transmetre millor el que intento dir. Ara fa alguns anys que vaig estar, em penso,
a Bolívia o a Colòmbia, crec que era, però és igual, el lloc on fos podria ser a Barcelona. Però va ser allà i era una cosa, com dic, ridícula. Era un cas d'un bitllet d'avió que havia de sortir a les 9 del matí, jo vaig arribar a les 8 i l'avió ja havia sortit. I dius, home, però com ha sortit l'avió? Si l'avió sortia a les 9. Ah, és que hem canviat l'horari. Dic, ja, bueno, però a vostè a mi m'han avisat que hem canviat l'horari. No, i dic, home, però és que és una cosa ridícula, com us dic, però tu et sents absolutament impotent de dir, però com pot ser que aquí miro dreta, miro esquerra, a veure on està l'autoritat competent que m'ajudi a fer valdre els meus drets. Doncs no hi ha autoritat competent en aquell moment, en aquell context, en aquell avió, però ja us dic que pot ser en altres contextos. I et sents, ara és aquí on volia anar a parar, la part subjectiva és com de vergonya. O sigui, jo en aquell moment vaig tenir una part de la meva ment que em deia, espero que ningú no ho vegi, això. Veieu que ridícul que és? Què vol dir que ningú no ho vegi? Que ningú no vegi aquesta impotència o aquesta... És una cosa que no la vaig reflexionar, és una cosa ràpida i immediata. És una vergonya que neix quan a tu no saps fer valdre els teus drets. No sé si m'estic explicant, O sigui, sembla que sigui el teu deure fer-te respectar. Si, bueno, com et vols fer respectar? Si què has de fer? I això, com us dic, és ridícul. Imagineu-vos una persona que els seus drets, que no vaig en contra dels drets, que em sembla fonamental que existeixin i que els respectem, però vull intentar, amb Simone Weil, si podem anar una mica més a fons. Imagineu-vos què et queda de subjectivitat coherent, forta, capaç de resiliència, quan tu la bases, la teva dignitat, en uns drets que sistemàticament t'estan sent negats. M'he explicat amb això? És des d'aquest punt de vista que valoro i que tinc interès a difondre això de Simone Weil, perquè ella diu els deures són primaris, però ara ve el punt, perquè podeu dir, això molts de dretes també ho diuen, o molta política autoritària que els encanta parlar de deures i no parlar de drets, tenir la gent ben collada amb els deures. Moment. La Simone Weil no diu pas els deures de l'Estat venen abans que els drets. No diu pas els deures del patró o els deures que m'imposa l'autoritat competent. En absolut no parla d'uns deures que siguin definits per una autoritat, sigui política, religiosa, familiar o de qualsevol altre tipus. No són tots i qualsevol deure. Hi ha, segons Simone Weil, deures legítims, deures que fan i formen part i fonamenten, segons ella, la dignitat d'una persona. I aquest, en primer lloc, és el deure vers el respecte a la pròpia dignitat i el dels altres. Clar, això no són deures que l'autoritat et digui vostè té el deure de pagar l'impost. Anda ja. Vull dir que no dic que no, que està bé ser cívic i hi haurà impostos que estarà bé pagar, però n'hi ha d'altres que s'ha de fer una objecció, com va fer Gandhi, i dir, doncs l'impost de la sal no el paguem, i ara ens fem la nostra sal. No són els deures de l'autoritat competent, són els deures que defineixen, segons aquesta filòsofa, la nostra humanitat. I segons ella, i jo hi estic totalment d'acord, conèixer aquests deures, respectar aquests deures i vincular aquests deures a la meva dignitat és la base per poder tenir una personalitat que resisteixi aquestes vicissituds polítiques i aquestes precarietats. El deure vers mi mateixa és vigent independentment dels que facin els altres. El deure que jo tinc vers el reconèixer en l'altra persona un igual, algú a qui, regla d'or, no vull fer res que jo no vulgui que em facin a mi, o aquí vull fer tot el que a mi m'agradaria que em fessin a mi, formulació negativa o formulació positiva, aquest deure sí que pot fonamentar la meva dignitat personal més enllà del que em passi. Si jo, en el moment ridícul, que ja ho he dit, d'aquesta cosa de l'avió, el meu referiment interior és la meva obligació a comportar-me d'una forma ètica o digna en les diferents circumstàncies, doncs no sé què faré, però segur que no em trontolla res de la meva dignitat a dintre. Segur que si em violen en una cantonada que a ningú no li passi i cap ganes de que passi, però la meva dignitat no està en el que l'altre em fa. La meva dignitat està en aquesta capacitat que jo tinc i que això definiria l'ésser humà de, i ara ho diré amb una expressió que potser sona ridícula, però de portar-me bé. Bé, no segons l'autoritat competent, bé segons aquest criteri de la regla d'or. No sé, s'ha entès aquest punt? Aquest punt és un punt filosòfic, però també és un punt que té conseqüències.
té conseqüències polítiques perquè avui en dia, com he intentat dir amb el que us he explicat breument, el de Biden, no sé com dir-ho, anava a dir antropologia dels drets. O sigui, aquest lligam quasi exclusiu de la dignitat de la persona, de la seva llibertat i de la seva capacitat de viure bé amb el reconeixement de drets és una base perillosa. Més, encara més, més quan en la Revolució Francesa hi va haver una gran discussió de si la llibertat, si la propietat privada s'incloïa entre aquests drets de l'ésser humà o no. I com sabeu, va acabar sent que sí. Però llavors tenim uns drets que diuen propietat privada al mateix nivell que la vida, el dret a la vida. Bé, doncs tenim un problema, perquè ja ho veiem, no? Que això és un problema des del punt de vista polític, de dir com podem organitzar una societat que no sigui una quimera de societat on diem tothom al màxim dret. Si mira, surt al carrer i a veure la baralla com va, i a veure qui trepitja qui, i a veure qui guanya. Perquè si es tracta de no reconèixer a la base els deures sinó els drets, tenim el peix gran que es menja el petit. I això és una aportació de Simone Weil que a mi em sembla preciosa i que Albert Camus, el filòsof i escriptor, va dir si Europa no té en compte això que ha dit aquesta noieta que ha mort als 34 anys, no hi haurà futur per a Europa. I jo doncs ho predico perquè em sembla que és veritat, que aquesta valoració dels deures vers l'ésser humà és la base no només d'una ètica personal, sinó que pot ser i hauria de ser la base d'una vida política. I que en aquesta base de vida política podríem trobar aquesta, diríem, almenys horitzó de realització que ens comencés a fer caminar cap a un altre context. Aquí també hi vull afegir una altra filòsofa, que és la Hannah Arendt, que ella ja a l'any 49, a l'any 48 és aquesta Declaració Universal dels Drets Humans de les Nacions Unides sortint de les dues guerres mundials, és a dir, en un moment en què la consciència que calia protegir aquesta dignitat de les persones era màxima. L'any 48. A l'any 49, Hannah Arendt escriu un article que després incorporen els orígens del totalitarisme, que és el dret a tenir drets. Doncs continuem, no diré un segle, però 3/4 de segle més tard continuem aquí. Declaració dels Drets Humans, el dret a tenir drets. Qui té dret a aquests drets? I d'això Hannah Arendt diu depèn de la teva adscripció política. O sigui, depèn que tinguis un estat que et reconegui, i inclús això no és suficient, però ella, per què ho deia Hannah Arendt? Perquè ella va ser apàtrida més de 14 anys. Va poder fugir de l'horror nazi i va anar a parar als Estats Units. Els Estats Units la van acollir, moltes gràcies, però una mica, no igual, però una mica semblant, com això que us he dit al principi de Biden i aquests immigrants que van passant per la frontera de Texas avui en dia, ella va quedar sense pàtria, apàtrida. Per tant, els seus drets estaven disminuïts, per més que va fer de professora i tot el reconeixement, però ella no tenia els mateixos drets que un estatunidenc de nacionalitat reconeguda. I va estar 14 anys amb tota la seva fama i tota la seva, diríem, reconeixement públic a tenir aquests drets. Molt conscient Hannah Arendt del dret a tenir drets. Per tant, de les trampes que políticament podem activar adonant-nos-en o no en aquest àmbit. Un tema que no es pot obviar, em sembla, si parlem d'aquests exilis i d'aquestes violències en el dia d'avui, és un tema que aquest matí, no sé si ha sortit explícitament, però sí que he vist algun mocador palestí, no? El tema de Gaza, i també vull dir un parell de coses sobre aquesta situació, que potser és conegut de tots, però no sé si per Nadal algú veu veure o veu sentir parlar d'un sermó que havia fet un pastor luterà de Betlem, que es va dir Crist sota dels enderrocs. A algú li sona això? Perquè es va difondre una mica, no? Una fotografia que de fet a la seva església havien fet el pessebre típic que posem a les esglésies, doncs havien portat enderrocs de cases derruïdes de Gaza i Jesús naixia allà sota. Aquest pastor luterà, i he estat en contacte amb ell es diu Munter Isaac. I és això, ja ho he dit, luterà, però és molt amic de les benedictines que tenen un monestir a Betlem. La seva església luterana és a Betlem.
Les benedictines també estan a Betlem i amb elles hi vam tenir contacte al nostre monestir per Nadal per poder, sempre fem el monestir el dia 31 de desembre, la nit de Cap d'Any, que molta gent fa una alegria, una festa, un banquet, que també em sembla molt bé, celebrar aquest any nou, però nosaltres fem una vetlla de pregària per la pau. Llavors, aquest any la vetlla de pregària per la pau va estar dedicada a aquesta situació de Gaza i fem una petita col·lecta que va ser per aquestes germanes benedictines del monestir de l'Emmanuel, es diuen de Betlem. Llavors, elles ens van enviar la seva crònica de com estaven vivint el dia a dia. I, doncs, això, passar de la teoria a la pràctica, de veure, no estic dient de Gaza, elles estan a Betlem, per tant, estan al costat, que és quasi un barri de Jerusalem avui en dia. Bé, doncs és un barri de Jerusalem, però no poden anar a Jerusalem. Però dius, a veure, què té a veure? Això són persones que són cristianes o musulmanes que viuen a Betlem i tenen vetada l'entrada, amb aquest mur que també sabeu que hi ha a Betlem, no poden anar a Jerusalem. Per exemple, ara, això us estic parlant, era el Nadal, però ara per Setmana Santa no han pogut anar al Sant Sepulcre, com sempre anaven, amb una processó, no hi han pogut anar perquè hi ha aquesta situació que també els afecta amb ells, com si aquests drets de què estàvem parlant es conculquen sempre que convé, això ja ho sabem, no? O per no dir, ara faig salts, però quan vam tenir aquí la situació declarada de pandèmia, també hi ha uns drets que tenim, entre els quals hi ha coses tan sagrades com que tu puguis estar al costat de la teva mare que s'està morint i resulta que algú ha decidit que ho decideix per tu, perquè tu pots dir, molt bé, doncs jo, d'acord, hi haurà, després ja sabeu, ja han dit abans que des d'un punt de vista mèdic tinc coses crítiques a dir, aquest no és el nostre tema d'avui. Però independentment de que jo i altres puguin pensar que la gestió sanitària d'aquesta pandèmia no es correspon amb l'evidència científica, us dic, no és el tema d'avui, però encara que es correspongués a l'evidència científica, però com tolerem que no ens permetin estar a la capçalera del nostre pare, de la nostra mare, si s'està morint? Això, al principi del cristianisme, va ser el que va caracteritzar els cristians. A la pesta que hi va haver a Roma, tots els que van poder van fugir. I els cristians anaven a cuidar els malalts. Però s'infectaven, o clar que s'infectaven, però es morien, o clar que es morien. Però a més d'infectar-se i a més de morir-se, feien una altra cosa. Que potser té alguna cosa a veure amb l'Evangeli. Potser té alguna cosa a veure amb això que l'Evangeli ens demana que donem testimoni. Bé, doncs, en aquella època no només no els hi prohibien fer això, els aplaudien i de fet va ser un dels motius que molta gent es convertís en aquest testimoni que van donar les comunitats cristianes dels primers segles en els moments d'epidèmia i de perill. Però és que avui en dia, com sabeu, no hi ha hagut aquesta prohibició. El context el contrast, la violència entre el llenguatge de drets, que cada vegada està com més inflat, i sabeu que s'afegeixen drets, que de vegades entren en conflicte amb d'altres, però aquest llenguatge és com sagrat. I al mateix moment hi ha una conculcació arbitrària d'aquests drets com a nivell de població general potser no hi havia hagut en altres èpoques, o potser sí, perquè la història està plena d'autoritarismes i violacions, però certament potser és el moment, no ho sé, el moment de la història on el contrast, la violència, el xoc entre la teoria i la praxi és en el seu punt àlgid, entre una consciència de ser subjecte de drets i una realitat de límit que a més va i ve i que sembla que escapa del nostre control. Això de fet va ser una de les coses que recordo quan vaig anar a Venezuela la primera vegada, era a l'època del Chávez, al principi, em va interpel·lar més. I era que vaig conèixer gent molt jove i gent no només jove de 20 anys, sinó persones que estaven al carrer i veies que potser estaven en situació de pobresa i que parlaven com si la seva opinió importés políticament. I jo vaig pensar, ui, això. Per això quan vam tornar i vam fer el procés constituent, un dels punts principals era l'activació de la subjectivitat política, que era creure subjecte de la política, perquè aquí el que em trobava era que la major part de gent, la consciència que tenim és dir, no podem fer res, però si això no tenim ni veu ni vot. No la gent del carrer, els polítics fàcilment diuen no, que això no, és que clar, nosaltres no podem decidir, nosaltres no podem, aquesta sensació d'impotència que
té motius, però que també té una part que jo crec que convé prendre en responsabilitat, i al final diré alguna cosa d'això. Però ara volia recordar, fa poc hi ha una persona dels Estats Units, que també potser algú us sona, que és la Amy Goodman, que és una filòsofa que fa molts anys que porta un programa que també, si enteneu l'anglès, us el recomano per estar al dia de notícies, que es diu Democracy Today, i va entrevistar en el Munter Isaac, no fa gaire. I ella ha parlat ara, ja per Nadal deia, els números suposo que els coneixeu, 20.000 morts, dels quals 9.000 nens en aquesta situació de Gaza. I ara 30.000 morts, 13.000 nens, però els números són terribles per amagar això. I ell el que parla és de la teologia de l'imperi. I la teologia de l'imperi, ell denuncia aquesta connivència a nivell internacional, també de les esglésies, també d'aquesta falta de reacció davant de el genocidi que s'està realitzant i que jo en aquesta escola monàstica sinclètica que us he dit, que és oberta, multicultural, tot el que vulgueu, doncs fins i tot en aquesta escola, que m'estimo molt tots els professors i em sembla que són persones crítiques i amb la millor de les intencions, però tenim una professora de Bíblia que és jueva, que es diu Silke Petersen, i tenim una professora de teologia que es diu Farah Zepp, que és musulmana, i la feina va ser meva el dia que la que és jueva intentava evitar que la musulmana pogués parlar de genocidi. Fins a aquest punt, en persones, és que a Alemanya especialment no es pot parlar de genocidi. O sigui, et poden fer fora de la universitat. Si tu fas servir la paraula genocidi per parlar del que està passant a Gaza, avui en dia a Alemanya, si ets professor i tens la responsabilitat, et fan fora del teu lloc d'ensenyament. Fins a aquest punt, això que us deia del contrast amb aquesta violència del discurs dels drets i la realitat que es viuen el dia a dia. Doncs bé, aquestes monges benedictines el que van fer és un petit detall, però perquè, mira, també les tingueu en el cor i en la pregària, i que si algú, això també ho dic perquè també és important, si algú, estic segura que teniu també les vostres rutes, però que si algú diu, mira, jo vull fer un donatiu en aquestes germanes benedictines, o en aquests que són, ho dic perquè conec el canal directe i amb això de les donatius també s'ha d'anar amb compte, que a vegades es vol ajudar econòmicament i no saps on van a parar els diners, o es queden les 40.000 capes entremig que hi ha. Doncs en aquestes germanes els tenim l'accés directe i elles un dia de la seva crònica van explicar que havien anat en el mur de Betlem i en el mur hi van escriure tota la pregària de Sant Francesc, que diu on hi hagi odi que jo hi porti amor, on hi hagi discòrdia que jo hi porti unió, on hi hagi falsedat, mentida, error, que jo hi porti veritat. O sigui que hi ha moltes persones, ara també ho sabeu, també a Israel, que s'estan manifestant i que estan en contra d'això que està passant. I aquests jo també els conec de fa temps, un grup que es diuen, perquè potser ho sabeu que a mi el 2015 em van deportar d'Israel. Ja ho sabeu? No importa el detall, però jo vaig anar a Israel a fer unes classes de la Trinitat en el monestir benedictí de la Dormició i a Tel Aviv els hi va sonar l'alarma. I van dir que era un perill nacional pel país i em van fer fora. I em van deportar via Estambul i vaig haver de tornar. I això dura 10 anys, la deportació, o sigui que jo potser el 2025 em tornin a deixar entrar al país, però si no, no em van deixar entrar i això és perquè jo havia mostrat solidaritat amb la flotilla de Gaza, que estava denunciant, perquè no hem d'oblidar que el que està passant avui en dia a Gaza és una situació alarmant, però és que Gaza abans del 7 d'octubre era un infern. Gaza abans del 7 d'octubre era un infern, per tant, això és el primer, no dir a partir del 7 d'octubre, no, és que portem des d'aquesta guerra o aquesta imposició de solucions internacionals i la violència que ha vingut després, sobretot després de la guerra dels 6 dies. Doncs bé, la situació palestina, que un dia que parlem d'exilis i d'èxodes i exilis i alliberament, doncs recordar aquesta situació dels germans de Palestina i també dir-vos que els cristians de Palestina, estic citant a Munter Isaac, que és aquest pastor luterà, diu que hi ha hagut uns 800 o 900 cristians palestins que han pogut fugir i han volgut sortir de la situació terrible del genocidi de Gaza. Però la majoria han optat per quedar-se. I en aquest cas dic optat,
Perquè si ets cristià tens uns vincles internacionals i tens, si ets catòlic, una protecció de la Santa Seu, podrien haver marxat. Això també és important saber-ho. És a dir, els que han volgut marxar i eren cristians ho han fet. I Isaac Munter diu uns 800-900, però no són la majoria ni molt menys. La majoria de cristians que avui en dia estan a Gaza han triat de quedar-se i estan obrint les esglésies, evidentment, per intentar potser que siguin un lloc de refugi per als que puguin acollir allà. A més de fer aquesta com primera part, de compartir aquestes reflexions sobre el tema dels drets i els deures i sobre... Bé, també dir al final d'aquestes, abans que passi la segona part, que vaig conèixer fa poc, també feia de professor a la Sinclètica, un jesuïta jove de Croàcia que es diu Stanko Perica i que és el director del Jesuit Refugee Center, com en diem, el centre jesuïta pels refugiats, de la zona dels Balcans, que clar, és la zona per on entren tots, aquesta una de les rutes més importants d'entrada a Europa. Doncs ell em va impactar quan va dir, crec que és als anys 70, que Pedro Arrupe va crear el Jesuit Refugee Center, o sigui, aquest centre d'acollida pels immigrants dels jesuïtes. I ho va fer perquè li va semblar intolerable la situació internacional en què hi havia, va dir Arrupe, 3 milions de persones en situació de desplaçament forçat, d'immigració i cercant algú que els acollís. 3 milions de persones. I ara, si jo us pregunto quants milions hi ha, algú m'ho sap dir? Quants? 30. Algú ha dit 30. 110. Bé, m'ha anat de 30 a 110. El número que jo sé a través de l'Estanco són 80. O sigui, i això compta els desplaçats interns. Si diem persones que estan migrant d'un país a l'altre, doncs potser és la meitat, però si comptes desplaçats interns, perquè clar, encara que estiguis dintre del teu país, si tu t'han fet marxar de casa, estàs en una situació de precarietat que també és extrema. Doncs imagineu-vos, Arrupe, anys 70, 3 milions, escàndol. Anys 70, 30, 50 anys més tard, 80 milions. No és per espantar, perquè jo crec que una de les coses bones o importants també de prendre consciència és aquesta política de l'aclaparament. Que tot està tan malament que si entres per aquí, llavors ja et quedes encara més congelat en la teva capacitat de fer alguna cosa. No m'interessa en absolut transmetre aquesta sensació, és el contrari. Jo més aviat, davant de l'horror d'aquests números i d'algunes de les coses que us estic compartint, el meu recurs, diguéssim, és això, imaginar, doncs no fa pas tant una persona, pel fet de ser homosexual, la mataven. Bé, doncs no és per dir que bé, mira, com es diu això, mal de mucho, consuelo de tontos, sinó per dir cada època històrica ha tingut el seu repte i té el seu repte. I nosaltres tenim, i part d'aquesta fe cristiana és creure que, jo ho crec així, que Déu ja ho sap el que està passant. Jo puc pregar i puc posar davant de Déu totes les situacions que em sembli important de posar davant de Déu, però el que no puc fer és pensar que quan jo prego estic informant a Déu. Espera, que no ho deu saber això, que hi ha un nen que està patint. No ho deu saber, que em porten 30.000 de morts a Gaza. És obvi que ho sap. I aquest Déu de l'Evangeli és el Déu de vida. Per tant, és un Déu que si aquest món no tingués solució, ja hauria acabat amb ell. Ja està, ja ho va fer una vegada, no el diluvi universal, doncs en fa un altre i s'ha acabat. No, si el nostre món, amb tot això que volem tenir, una mística d'ulls oberts i anomenar les coses pel seu nom, però al mateix temps que les anomenem pel seu món, és aquest món, i no el que a mi m'agradaria, és aquest món, el món que Déu espera que canviï. És aquest món, el món que Déu creu que té sentit. I per tant, em sembla molt important que totes les coses que dic que són negatives, poseu-les en aquest context. Déu ja ho sap i no li és igual, evidentment, que li importa, i evidentment que aquesta capacitat que Déu té de solidaritat és la més profunda. Però Déu creu que aquest món té sentit. I jo com ho sé? Home, perquè si no ho cregués ja no existiria aquest món. I això a mi em sembla molt important perquè crec que és aquí on es fonamenta la màxima força de la fe per poder sempre treballar en positiu. Aquestes monges que dius, home, però què aneu a fer? Monges benedictines.
que a més us poden enganxar soldats, perquè a la nit anar a posar en el mur una pregària de Sant Francesc del segle XII a XIII, a posar-hi que si la pau on hi és, doncs mira, sí, ho van fer. Ho van fer i ara algú potser l'ha llegida. I què? Doncs és una cosa que elles han fet de les moltes que estan fent i de les moltes que cadascú de nosaltres, i això només ho pot discernir cadascú, podria fer. Però al costat d'aquesta primera part també volia afegir avui, i miro perquè ja són quasi 45 minuts, potser ara estic 15 més per acabar, però és que no volia deixar-me d'anomenar una altra mena d'exili o d'èxode o de situació que sempre és important en l'àmbit cristià i catòlic de tenir en compte, i ara en aquest cas és amb un document que va aparèixer aquest dilluns. O sigui, aquest dilluns, dia 8 d'abril, va publicar la Congregació per la Doctrina de la Fe, que ara no es diu congregació, es diu dicasteri, no? El papa Francesc ha canviat els noms i vol que tots aquests departaments, són com els ministeris vaticans, es diguin dicasteris. I dicasteri és perquè ve de servei, no? Diaconia. Aquest de qui ara parlo és l'antiga Inquisició, no? Transformat en Congregació de la Doctrina de la Fe i ara dicasteri de la Doctrina de la Fe. Doncs aquest departament vaticà, aquest dicasteri, el dilluns, fa 6 dies, va publicar un document que es diu Dignitat Humana, o es diu Dignitas Infinita, o sigui, dignitat infinita. I és un document que ara, clar, el prefecte d'aquesta congregació es diu Fernández, no? Víctor Manuel Fernández, que és, potser ho sabeu, aquest amic personal del papa Francesc, que ve de Buenos Aires, com ell, i que a mi em va fer gràcia, i estic intentant que algú me'l trobi, un llibre que va escriure als anys 90 que es deia, a veure com es titula exactament, diu, bueno, ara ho diré malament, però de què va el llibre sí que us ho puc dir, es deia La teologia del petó, no? I era on ell parlava de la importància de besar i de ser besat. Està molt bé, però que dius, bueno, doncs ara aquest llibre no es troba, perquè hi ha a qui no li interessa que que ara és la màxima autoritat doctrinal de l'Església, al costat del papa, però que té aquesta responsabilitat, doncs, hagi tingut, posaré entre cometes, la lleugeresa d'haver escrit un llibre sobre el petó, però és un llibre de teologia, no dient la importància, això en un context de celibat i de segons com s'entén, doncs sembla que no li correspongui, no? Amb un capellà escriure un llibre que és molt important besar i ser besat. Doncs bé, aquest és el que signa, però de fet aquest és un document que l'havia preparat ja el cardenal Ladaria, que és un jesuïta mallorquí, que ha estat al cap d'aquesta congregació, d'aquest dicasteri, durant molts anys. I han portat 5 anys a escriure aquest document. I en aquest document havia de ser un document que molta gent l'esperaven amb temor, perquè havia de ser un document on finalment l'òrgan doctrinal màxim de l'Església Catòlica es carregués de forma contundent el que anomenen la ideologia de gènere. I això era el seu objectiu. I posés a ratlla els teòlegs i teòlogues que intenten obrir aquest àmbit també de persones en exili o en èxode o que se senten no reconegudes en la institució. Aquest Fernández té un altre tarannà i també un altre que es diu Armando Mateo, que està de sotssecretari, han intentat donar-li en aquest document tot el gir que han pogut. I de fet el document que ha sortit, que us el podeu llegir perquè no és gaire llarg, és un document que no diu dignitat humana, la ideologia de gènere, que és el que volien, sembla, fer. Dignitat humana comença parlant el drama de la pobresa. Això són temes que el papa Francesc ja ens té acostumats, però que mai ens cansem de sentir-lo anomenar i de que algú amb la seva autoritat o un tipus de document així posa els punts sobre les is i jo crec que en parla, és molt breu, però en parla molt bé, el drama de la pobresa, després les guerres, i parla d'un tema que el papa Francesc ja fa molts anys que anomena, que és que ja estem a la Tercera Guerra Mundial. Això ho heu sentit a dir, no? Diu, és una Tercera Guerra Mundial no declarada com a tal, una Tercera Guerra Mundial per etapes, però una Tercera Guerra Mundial. Ara el que ha passat també amb l'Iran, i si l'Iran ara respon o no a la provocació, aquesta és una situació, una indústria armamentística que està a la base d'aquesta economia. Per tant, és una guerra que no és una anècdota en el nostre món, fonamenta el sistema econòmic en aquest moment. I això, el papa Francesc ho ha dit moltes vegades, en aquest document apareix.
Apareix, o sigui, hi ha tota una llista de violacions greus de la dignitat humana, a part d'una introducció teològica que també està molt bé. Llavors posa violacions greus de la dignitat humana. Comença amb la pobresa. Bravo, perquè en el nostre món, a veure què has de començar. Continua amb la guerra. Bravo, continua amb la immigració. Bravo, continua amb les, no sé si per ordre, però parla de les abusos sexuals. I què diuen els abusos sexuals? Que hem de començar per casa. Home, doncs bravo, també són coses òbvies, no? Però que està molt bé. Parla de les violències contra les dones. És la primera vegada un document vaticà parla de les violències contra les dones, de la sexual i no només de la sexual. I aleshores, jo diria, amb tots aquests punts que us he dit ara, la meva valoració, ja ho veieu, és molt positiva. Llavors parla d'algunes altres coses que a mi em sembla insuficient com ho tracta, però on vull anar a parar és de la part que em sembla que és un escàndol, que és brevíssima i que estic segura que ha millorat molt del que volien posar, però que em sembla interessant també que fer-vos en partíceps. Les parts que jo crec que són millorables, perquè jo personalment trobo que s'ha de parlar de la indústria, i alguns em coneixen i si miren a internet diuen la monja avortista, perquè jo he dit que s'ha de descriminalitzar, però evidentment que mai he dit la vida humana cadascú que en disposi com vulgui. El que passa que jo no vull que una dona que avorti vagi a la presó, perquè em sembla que és un mal menor parlar de la descriminalització, però jo soc conscient de la indústria de l'avortament i del que passa en aquestes clíniques i em sembla molt important que es treballi, que es faci activisme aquí, però no veig que la manera de resoldre-ho això sigui criminalitzar, perquè en els llocs on el Vaticà ha pogut tenir la seva influència, com El Salvador, per exemple, que hi ha una impossibilitat, o sigui, hi ha una criminalització absoluta de l'avortament, la conseqüència és que dones que tenen avortaments espontanis acaben empresonades. Per què? Perquè si el metge diu que allò ha sigut un avortament espontani i algú denuncia el metge com que estan cobrint un avortament, el metge perd la llicència per la vida i se'n va 40 anys a la presó. O sigui, quina mena de... És difícil, és complex, la bioètica és complexa i tu no pots saber, en molts casos, per què hi ha hagut aquell avortament. Llavors tu poses segons quina legislació i veuràs quina mena de conseqüències tens per les dones. Però no només per això. Jo estic en contra de la descriminalització, sinó també perquè el Vaticà, i en aquest document de la dignitat infinita, és tota la introducció teològica tan bonica que han posat, està basada en això, en aquesta impossibilitat de fer que un ésser humà sigui mai un mitjà per res. És un fi en si mateix, això ja ho deia Kant també, i és la base d'aquesta dignitat humana de què he parlat al principi. D'acord? Una dona embarassada segueix sent una persona humana, segueix sent un fi en ella mateixa. No pot ser determinat per l'Estat el que pot fer o no pot fer. Tu pots posar-li a context d'aquella dona totes les facilitats que vulguis perquè ella decideixi de tirar endavant l'embaràs, però tu no pots dir, com que estàs embarassada ja deixes de ser persona amb la seva dignitat i ara et diré jo el que has de fer. És la reivindicació bàsica del feminisme, no? Que es pot posar en termes més crus, amb el meu cos jo faig el que vull, però és que el meu cos sóc jo. No és que jo sóc i després tinc un cos. I a més no és només el cos el que es veu afectat amb un embaràs. Jo, de fet, potser alguns ho sabeu, fa anys vaig fer un argument que el vaig també enviar perquè em va arribar una denúncia del Vaticà i vaig contestar així, posant un exemple que és un exemple real. Als Estats Units hi ha més de 100.000 persones, avui en dia, que estan esperant un trasplantament de ronyó. D'aquestes 100.000 persones, n'hi ha unes quantes que són menors d'edat, són nens. I la meva, diríem, exemple era dir, ara imaginem que un pare de família catòlic té un fill que necessita un trasplantament de ronyó i que morirà perquè d'aquests n'hi ha una bona proporció que moren cada any perquè no aconsegueixen tenir el trasplantament. Doncs imagineu-vos que aquesta criatura és qüestió de vida o mort que li donguin un ronyó i que el pare té un ronyó compatible. L'Església Catòlica, evidentment, que li recomanarà al pare que li doni el ronyó, però està disposada l'Església Catòlica a excomunicar el pare i a demanar a l'Estat que posi a la presó el pare si no li dona el ronyó al seu fill? Això no està passant, no? I la vida del fill és innocent i el pare no perdrà la seva vida, només perdrà un ronyó que resulta que pots viure perfectament amb un ronyó i potser hi ha algú a la sala que té un ronyó. Bueno, això per què no ho fa l'Església Catòlica? No ho pot fer, perquè estaria entrant en aquesta, diríem, càlcul de valor que una vida humana és absoluta i tu no pots violentar-la d'aquesta manera. Bé, doncs, és un exemple per indicar. Avui en dia,
Abans no, però avui en dia, encara que tinguis més de 80 anys, tu pots donar un ronyó. Es pot fer donació perquè la cirurgia ha augmentat. Doncs el meu argument era dir a tots els que van a les manifestacions en contra de, a favor de la criminalització de l'avortament i que diuen a les dones que avorten, si jo pogués amb el meu cos salvar una vida innocent, ho faria. Tu com no fas això pel teu fill? Llavors, el meu argument és dir que tots haurien de tenir un certificat de donació de ronyó. Perquè fins i tot els bisbes poden donar un ronyó. Perquè es pot donar un ronyó encara que tinguis més de 80 anys. Si tu ho estàs dient seriosament, si no és una pura hipocresia, és el dels fariseus. Tu poses unes càrregues que no en tens ni idea de què estàs obligant aquella persona a fer, i tot això us ho estic dient, creient jo com crec, que la vida humana no es pot disposar com si fos, que no és així, però és que és un conflicte de drets fonamentals, és un conflicte del dret inalienable de l'autodeterminació, que l'Església Catòlica defensa, i que en aquest document últim veureu quina defensa més forta i bona en fa, l'autodeterminació, l'ésser humà no pot ser mai un fi per no res, per un altre, i l'altre és la defensa absoluta d'una vida innocent que existeix, que no la poso menys, per tant és un conflicte real. És un conflicte real en el qual hi ha la necessitat d'intervenir i de posar facilitats i d'ajudar i de desmantellar tota aquesta indústria que hi ha al voltant, d'assegurar-se que no és per qüestió econòmica, 1000 coses a fer. Però en últim terme hi ha d'haver un espai de respecte per a aquesta dona. M'he allargat amb tot això per dir-vos que en aquest document, com parla de l'avortament, com parla de l'eutanàsia, com parla del suïcidi assistit, parla brevíssimament de tot això, com parla de la maternitat subrogada, aquests temes jo crec que, i de la ideologia de gènere, que en parla amb un paràgraf breu, per mi és insuficient com ho tracta perquè són temes complexos i que no es poden posar en la mateixa llista que els que us he dit primer. M'enteneu? El drama de la pobresa, la guerra, l'explotació, els abusos sexuals, l'eutanàsia, no van a la mateixa llista. Que s'han d'incloure, jo crec que sí, que són temes importants que afecten la dignitat i que està bé incloure'ls. Però no es tracta insuficientment. Però en el que volia anar a parar és en el petit paràgraf que parla, que això sembla, pel que m'han compartit, que era a l'origen del que volíem fer a l'anterior equip, és un petit paràgraf sobre el canvi de sexe. I aquest paràgraf del canvi de sexe és el que jo lamento tant que hagin publicat. I l'altre hi ha espai per discutir i més aviat podem dir que obre coses. Però aquest paràgraf és un paràgraf en el qual no sé qui els hi ha aconsellat, no sé d'on t'ho han tret, però ignoren absolutament la realitat de les persones transsexuals. Això vol dir una persona que neix amb un cos, entre cometes, perfecte, masculí, i amb unes hormones, i amb uns cromosomes, i amb tots els diferents nivells en els quals es determina la sexualitat, i que subjectivament et diu jo sóc una dona. Això és la transsexualitat i això existeix. I avui en dia hi ha la possibilitat de fer moltes coses, qui vulgui, perquè no totes les persones transsexuals es volen operar, però les que es volen operar poden fer-ho avui en dia. Doncs aquest document vaticà diu la dignitat de la persona passa per respectar el propi cos tal com Déu te l'ha donat. I per tant, a la mateixa llista que les guerres, que els abusos sexuals, posa el canvi de sexe. Aquest és el paràgraf que crec que és un escàndol i que hi ha gent que està opinant, escrivint sobre això i que pot fer mal a moltes persones. Jo fa poc he pogut conèixer, he tingut la sort de conèixer una persona jove que és una persona transsexual i que s'acaba de batejar i que està vivint un moment d'enamorament amb tot el que significa la fe i amb tot el que significa formar part de l'Església Catòlica i que és un exemple d'algú que pot llegir aquest text i pot sentir-se, no ho sé com pot sentir-se, però realment pot ser una experiència negativa el fet de fer això. El Vaticà, el document aquest Vaticà, diu, al final, hi ha casos, perquè realment jo crec que es veu en aquest document les ganes d'obrir, però que en aquest paràgraf espero que sigui un paràgraf que aviat canviïn i que corregeixin, perquè al final posen, hi ha casos en què es neix amb una ambigüitat genital i en aquests casos pot ser indicat fer una cirurgia correctora. Però la meva reflexió és, aquest és precisament el cas en què pot ser més problemàtic fer-ho. Per què? Perquè si tu neix un nadó amb uns genitals ambigus,
que dius, és que no hi ha uns llavis, però hi ha un òrgan, que seria com un penis, però és molt petit, hi ha uns llavis que estan mig fusionats, mig no, un cas d'intersexualitat. Si tu corregeixes allò, si tu operes aquesta intersexualitat, estaries fent una intervenció quirúrgica mutiladora, perquè si talles la punta d'un penis, talles la part que és més sensible per una futura vida sexual plena, estaries intervenint quirúrgicament sobre una persona per poder-la adaptar a què? A un estàndard teòric. Tipus social, tipus mèdic, tipus religiós, però tu estàs dient, ui, això d'anar cap aquí o cap allà, diferent és si té una sortida de l'uretra que no va bé per orinar. Home, això és un altre tema, no? Perquè a ningú li agrada, no? Has d'anar... Això és una altra cosa, però no estic dient això, que m'enteneu, no estic dient això, Dic que a aquella persona això li fa mal, no li fa mal. Això és un problema de salut, no és cap problema, però clar, serà molt desgraciada aquesta persona. Perquè tenim una societat que li dirà, ui, a tu no et volem. O sigui, aquest cas, que és l'únic que aquest document vaticà diu, aquí potser sí que s'hauria de fer, és el cas on s'elimina la subjectivitat de la persona, perquè és un nadó, perquè no t'ho pot dir, perquè no entén res, no sap què passa. Però aquí sí que hi ha molts col·lectius intersexuals que estan queixant-se d'això i dient, a mi em van operar de petita i jo per culpa d'això tinc uns dolors, perquè a vegades les intervencions deixen cicatrius i deixen queloides i deixen coses. I doncs que no s'ha de fer això, que s'ha d'esperar que la criatura digui si vol o no i com. Llavors, l'únic cas que diuen que pot ser que sí, és el cas en què s'elimina la subjectivitat de la persona. I el cas que els sembla que han de considerar un crim al costat de totes aquestes violacions de la dignitat humana és el cas en què una persona adulta que coneix la seva subjectivitat et diu, per mi és molt important que la meva aparença externa coincideixi amb com jo em sento. Perquè jo em pugui presentar en el món i no hagi de dir, no, digue'm ella, perquè tothom ho vegi. Ja us dic, no tothom que és transsexual té aquest desig i hi ha persones transsexuals que diuen a mi Déu m'ha fet així, jo així. És com vaig, és la societat la que ha de canviar. Doncs bravo, però no tothom és així. Hi ha moltes persones que senten aquesta necessitat de que la seva aparença externa, no només des de fora, transvestisme, sinó en el seu cos, també quan estan nus, conformi amb allò que senten que són subjectivament. Doncs aquesta m'ha semblat també important, ja que parlàvem d'alliberament, d'incloure-la avui. I per acabar, podria llegir-vos només el segon dels passos d'un Via Crucis, que ara a mi em van convidar a l'octubre a Milà a parlar amb un bar de la ciutat, que és un bar transsexual, no de cristians. És un bar que porten dues noies que són una parella lesbiana i que acullen a persones de totes les diversitats sexuals i altres diversitats, però especialment és un lloc on es reuneixen persones transsexuals. I aquestes noies els hi va dir un cristià transsexual catòlic que si acollirien una xerrada que jo pogués fer, primer van dir que de cap manera, perquè ha de venir una monja i el va fer, però després es van informar una mica i van dir, bueno, si ella vol venir, que vingui. I això ho vam fer a l'octubre. Hi va haver tanta gent que van haver d'obrir les portes del bar i la gent estava a fora al carrer. I estava plovent un dia. I aquí, entre les persones d'aquesta... I per mi va ser una experiència. És a dir, jo hi vaig anar en aquest bar pensant que aniria a entomar crítiques. Perquè a l'Església Catòlica, perquè... Bueno, doncs ja està, ja també és un part de la feina que crec que tinc i em sembla bé, perquè jo crec que hi ha crítiques que són molt ben fonamentades i està bé que hi hagi algú que les entomi. Però el que no m'esperava és adonar-me'n de fins a quin punt la vida, si ho penso, ja era un prejudici que no ho hagués pensat, perquè això és lo normal. O sigui, la vida de fe, quan una persona té fe, la fe és molt important. No és una cosa menor. Tu ets no sé què i a més de tant en tant vas a missa. Si tu tens fe i especialment si has hagut de viure coses dures, d'acceptar la teva pròpia identitat i de poder fer que sigui reconeguda al teu entorn, encara per tu aquella fe és més important. Jo no m'ho esperava trobar persones tan desitjoses de tenir un lloc en l'Església. M'enteneu això, O sigui, m'imaginava persones que tenen el seu col·lectiu i que tenen els seus amics i que s'han muntat la vida, diguéssim, a part i que venen com a dir, aquesta església si es posa al dia i doncs el que vaig trobar són persones que estan patint perquè no troben un encaix dintre d'aquesta institució que per ells és la institució de referència de la seva fe. Llavors,
entre aquestes persones d'aquest bar hi havia un noi que es diu Luigi Testa, que després em va dir et voldria fer arribar un text que he escrit, és un professor de dret públic a la universitat, diu és un text que he escrit que es diu El Via Crucis d'un jove gay. I és un llibre tan preciós i poètic que ara, via d'una editorial que conec de Roma, l'hem publicat en italià, ja vam fer la presentació del llibre i també l'hem traduït a l'alemany i es publicarà, ja s'ha publicat com a e-book a Alemanya. I volia això, per acabar, llegir-vos la segona estació d'aquest Via Crucis, que diu així, és curt. Segona estació. Jesús es carrega la creu. Qui vulgui seguir-me, venir amb mi, que prengui la seva creu i que em segueixi. Has dit en els teus. Prendre la creu significa prendre responsabilitat per la realitat. Sobretot quan aquesta realitat és diferent del que tots s'esperaven de mi, del que hauria estat còmode i fàcil i organitzat. Tan còmode, fàcil i organitzat que a la fi, fins i tot jo, he arribat a esperar-ho, això. Arribar a ser el que els altres esperaven de mi. Quanta feina que he tingut per assumir la meva realitat, el que sóc realment, el que vull realment, allò que el meu cor realment desitja. Això sí que és una creu que pesa. Una creu que costa, que lacera, que et demana de sortir de tu, de negar-te. Em plau cobrir de petons la ferida que tens sobre de l'espatlla. Senyor, jo mai no havia pensat en la ferida de l'espatlla. Quina ferida de l'espatlla? Diu, aquesta ferida que t'ha deixat el pes de la creu. La beso i amb els ulls closos et dono gràcies perquè tu has estat el que ha portat la meva creu. La beso i amb els ulls closos et parlo de tots aquells que encara no poden prendre responsabilitat per la pròpia realitat. Et parlo dels que encara no es poden deixar lesionar per la realitat, que no prenen la pròpia creu, que no és aquella que els altres han decidit per ells. Ajuda'ls, dona'ls-hi consol, alleugereix-los, porta-la tu amb ells. Bé, gràcies, Teresa, per remoure's tant el cor i els ànims de totes les coses que has plantejat. I ara anem a l'última conversa d'enguany del fòrum, val? I teniu vosaltres la paraula. A mi primer m'han dit que ho faríem amb paperets i he demanat de fer-ho així obertament, però llavors també us demano pel mateix que quan es fan els paperets és per evitar que algú agafa el micro i ja no el deixa al cap de mitja hora i tothom dient... Jo ho valoro, que s'eviti això, perquè són molts i s'ha d'intentar, els que prengueu la paraula, pot ser una pregunta, pot ser un comentari, pot ser el que vulgueu, però intenteu que no sigui gaire llarg. Gràcies. Hola, moltes gràcies per les teves paraules que han sigut molt interessants i il·luminadores. Jo no sé si coneixes o la gent d'ací present coneix la Declaració de Responsabilitats i Drets Humans de la UNESCO, que es coneix com la Declaració de València, que es va fer el 1998 ací a València per dir, proposa els deures i responsabilitats col·lectius i individuals necessaris per a la implantació efectiva i universal dels drets humans.
D'això va ser president, bueno, Federico Mayor Zaragoza era el president de l'UNESCO en aquests moments i no ho sé, jo vaig estar present en la cloenda sobretot i tal, i mai he escoltat parlar una altra vegada d'això i no sé per què. Si és perquè és tan mala que no es pot aguantar o si és tan bona que ningú vol que se sàpiga. Així que bé, és això. Doncs perdona que jo no l'he anomenada perquè Mayor Zaragoza el conec i el respecto i no me l'he estudiada, sap greu, però ara me la llegiré. Ara me la llegiré, gràcies. La meva pregunta, no sé si hi ha resposta, com podem desactivar les teologies de l'imperi que estan tan actives ara? No sé si hi ha resposta. Sí que n'hi ha, el que passa que ni és ràpida, ni és generalista, ni és... És a dir, ja des de les teologies de l'alliberament i des de les pedagogies de l'alliberament de Paulo Freire, aquesta mentalitat, aquesta mirada cap a la realitat, que és una mirada amb voluntat de veritat, que no li fa por la duresa de la realitat i que al mateix temps té aquest respecte per cada persona, és una mirada que té conseqüències pràctiques en tot. Jo no sé la teva professió, però quan Freire deia que no es tracta d'alfabetitzar, que vol dir ajudar a algunes persones a poder llegir les paraules d'uns altres, sinó que alfabetitzar és que aquella persona està alfabetitzada quan sap que té una paraula pròpia. Aquesta, diguéssim, és un canvi de perspectiva, però que jo crec que es pot aplicar arreu, a qualsevol cosa que fem. Llavors, la teologia, per sort, jo crec que he anat dient aquesta crítica que he fet del document Vaticà, però és que si tu t'has llegit lo de l'Amazònia, per exemple, del papa Francesc, bravo per aquest canvi de teologia de l'imperi. O sigui, jo crec que hi ha molts elements en aquest sentit de teologia de l'imperi que aquest papa està ajudant a que siguin un revulsiu per tota l'Església. Per exemple, no us he dit que aquest Via Crucis que s'ha publicat a Itàlia, ara fa molt poquet, el pròleg l'ha escrit un bisbe que es diu Francesco Savino, que és el vicepresident de la Conferència Episcopal Italiana. I ha fet un pròleg magnífic, i a més és un bisbe que ara l'he conegut perquè va convidar junt amb un sacerdot de Milà a predicar els exercicis espirituals als sacerdots de Calàbria. I va ser per mi molt interessant no poder fer això. Llavors hi ha una sèrie de signes d'esperança, també a nivell institucional. També un altre signe d'esperança són coses que potser semblen ridícules, però són significatives. Aquest llibre, quan s'ha publicat, el Via Crucis, el pròleg que ha sigut d'aquest Savino i el pròleg de l'edició alemanya l'ha fet Isabella Bruckner. L'Isabella Bruckner és una professora de teologia a Sant Anselm. Sant Anselm és la facultat dels benedictins de Roma. Doncs el rector de la facultat dels benedictins li ha dit que podia signar com a professora d'ètica de la facultat del Sant Anselm. Tot això són canvis que potser semblen molt petits però són significatius. Són uns canvis que a mi em sembla que importa molt que els valorem perquè augmentin, en aquest sentit. La teologia de l'imperi, des de les teologies de Gustavo Gutiérrez i de l'opció preferencial pels pobres i ara avui en dia les teologies de colonials que estan a dintre del cristianisme i a fora. També us recomano, per exemple, una autora, que potser alguns coneixeu, que es diu Lila Gandhi, com Gandhi, perquè és la seva neta. No sé si és neta o besneta. I aquesta fa classes a Anglaterra i parla de la teologia decolonial o descolonial. I quina seria, en breu, la cosa diferent seria sortir del paradigma de bons i dolents, que dius aquí hi ha uns invasors colonitzadors que són els dolents i hi ha unes víctimes que són els colonitzats. Això és l'ABC, no? Home, aquest ABC va bé que es complexifiqui una mica i el feminisme ja ho ha fet més complex quan ha dit, dintre dels moviments d'alliberament contra el colonialisme, resulta que nosaltres, els que ens oprimeixen directament són aquests homes nostres, no els homes de l'altra banda, que estaran oprimint a les seves dones. Per tant, quan han entrat, s'ha ampliat el focus i s'ha
obert no només a la part econòmica, sinó aquesta part també de violències i opressions que tenen a veure doncs, amb la sexualitat, per exemple, o amb el lloc de les dones, la cosa s'ha fet més complexa, però jo crec més humana. I Lila Gandhi seria un exemple d'algú que diu és que nosaltres posar-nos només com a colonitzats en el lloc de les víctimes no ens convé, no és el que ens correspon. En la nostra, diríem, confrontació amb un poder colonial, som colonitzats, i ho hem de dir tal qual, però les dinàmiques de poder són per tot. I el que una teologia antiimperial ha de fer és, altra vegada cito Simone Weil, en el seu llibre La Ilíada o el poema de la força. O sigui, aquesta ànsia de poder i aquesta capacitat d'oprimir l'altre, aquesta tendència humana de col·locar-se en el lloc del domini, aquesta jo crec que està a l'arrel de la teologia de l'imperi i que, clar, té formes terribles, no? com hem anomenat. I que quan aquest Munter, no? Aquest que us he anomenat, el Munter Isaac de Palestina, per això ell diria, no t'enrotllis perquè jo el que vull és que algú digui, com ha dit ara també el papa a la Setmana Santa, no? que això és intolerable, que és un genocidi, que es posi aquestes paraules a la boca, també ho ha dit el González, no? El director general de les Nacions Unides, i sembla que ho està podent dir perquè ja no necessita ser reelegit, perquè si no, que ja marxarà ara. I per tant li estan fent un cas relatiu. Però que és molt important, jo crec, les dues coses, anomenar i denunciar, però al mateix temps no fer-ho des d'un lloc polaritzat, perquè aquesta és una de les característiques del nostre món més contra el que més hem de lluitar. O podem dir la teologia de l'imperi és una teologia que trenca la comunió, que polaritza, que fa que les persones, per exemple això, ara, un que vota Trump és el meu enemic. Bé, doncs a mi m'agrada un filòsof que es diu Charles Taylor, que és un filòsof canadenc, que ha escrit sobre l'era secular i tants llibres, i Charles Taylor em va agradar molt una entrevista que li vaig fer per Iglesia Viva, aquesta revista que us he dit, on ell ja trencava aquesta polaritat, perquè deia que no es tracta de fer el retrat robot del votant de Trump, tu vés-te'n a parlar amb ells. Hi ha sociòlegs que ho han fet. Vés-te'n a parlar amb ells i digue'ns on està la humanitat d'aquesta persona. I quan aconsegueixes això, tot se't fa més complex, però tot es fa més veritat. Llavors és un món, el món antiimperial, és un món on no hi ha, potser, veritats absolutes, però sí que hi ha coses molt clares, que són la violència mai, l'abús mai, per tant no és un món ambigu per mi, el món antiimperial, però no és un món on tu puguis dividir a les persones entre bons i dolents. I és, per tant, jo crec que això que diu el poema de la Ilíada, i també és molt important, és un món en el qual l'antiimperi, per exemple, Montaigne, en els seus famosos com pensaments, Montaigne diu que el signe de la humanitat, que és també el que apareix en la Ilíada, és quan tu estan lluitant contra l'enemic, perquè en el món grec deien, si tu estàs lluitant contra l'enemic i en l'enemic, a l'exèrcit de l'enemic, hi veus el teu pare o la teva mare, per coherència i per ètica i per disciplina, tu el que has de fer és fer passar la veritat per davant dels teus sentiments cap a aquesta persona. Això és allò de que soc amic de Plató, però soc més amic que la veritat. Totes les frases es poden girar, perquè això també pot ser que no et deixes corrompre. Però aquest punt que Montaigne recull és quan diu la humanitat que jo desitjo és el que, si veu en aquesta confrontació, veu el seu parent i deixa les armes allà mateix. Llavors se n'adona, no que fa un privilegi pel seu parent i l'altre l'assassina impunement, sinó que se n'adona que tots, de fet, són parents d'algú i que, per tant, aquesta violència, o sigui, incloure, crec que la teologia antiimperial avui ha d'incloure les emocions. Que no pot ser una teologia de dir quina ideologia confronta la ideologia imperial. Ha de ser una integritat de la persona, que no polaritza i, en canvi, és valenta per confrontar i per fer el que faci falta. No vull fer ambigüetats sinó que no confrontes perquè dius que aquest és l'encarnació del mal. Perquè quan tu veus algú com a encarnació del mal, ja l'estàs mirant imperialment. Per això m'ha agradat, en l'escenificació que hem vist aquest dematí, quan aquesta mare i nena, quan deien, i deien, no vull que siguis com ells, dius, però si la nena només volia la pilota, o sigui, què té a veure voler la pilota amb ser com ells? Però jo crec que en aquest diàleg de la mare i la filla ja es veia com una
una mirada que s'assemblava en aquesta mirada, però només que és la contrària. No? Llavors jo diria, no pot ser, si tu veus a l'altre com a enemic i el conceps com a tal, ja tens una mirada imperial. L'únic que no tens és el poder, però la mirada és la mateixa. Si el dia que tinguis el poder ja veuràs tu el que et caigui sota la teva mà que li faràs pagar. I l'altra cosa és el de les emocions. I per això també m'agrada, com hi ha sociòlogues contemporànies que diuen, si vols saber si una societat és lliure, mira on estan les dones. I jo no perquè pensi que les dones són millor que els homes, que no ho he pensat mai, i que deixa anar les polítiques com la Thatcher i la Golda Meir i les que vulguis. Però sí que, donat aquesta vinculació de les dones amb el gestar la vida i amb els infants, i encara és veritat, i potser ho serà sempre, no ho sé, que una societat imperialista, violenta, patriarcal, col·loca les dones en una situació de precarietat més gran, de pobresa, la feminització de la pobresa. Per tant, tu mira una societat on estan les dones i què fan i pots tenir idea de si està sent una societat més antiimperial. No perquè les dones siguem més antiimperials, ho he deixat clar. Mira, si vols, les dones o mira les persones amb, diríem, dificultats a qualsevol altre nivell. Això és la tríada que fa l'Antic Testament, no? Que són les vídues, els immigrants i els orfes. Això és impressionant. Els vídues, immigrants i orfes és com tres categories que estan en textos que venen del segle VIII abans de Crist i que ara estem al segle XXI després de Crist. Tu mira, les vídues encara és el mateix el sou, el que cobra una vídua, la pensió és la mateixa o no? Doncs em penso que encara no. Està clar, les vídues, els immigrants, els orfes i el que els hi passen als nens orfes en segons quines institucions avui en dia, també quan es destapi això ben destapat, també tindrem tema per reflexionar, perquè segueix sent, els orfes segueixen sent un dels col·lectius més maltractats. Em sap greu dir-ho, però és que fa poc he conegut persones que hi treballen i que m'han explicat què passa amb alguns centres d'acollida. Més o menys, Bé, ai, disculpa. Comença? Sí. Ningú s'ha alçat. Deixa'm un pau. Bueno, bon dia. Primer que res, gràcies. Ha sigut molt interessant la ponència. Jo no te coneixia. És la primera vegada i m'ha paregut molt interessant. La veritat, molt sorpresa i gratament. Jo volia fer-te una pregunta respecte a un dels temes que has fet al principi, que parlaves de la defensa de la dignitat humana a través dels deures i no dels drets. Però, clar, jo li veig el mateix problema que li pots veure als drets. On està el límit dels teus deures? Ficamos en temes d'immigració, per exemple. Jo estic treballant en gent immigrant i el problema que n'hi ha a vegades és que les persones immigrants venen ací i tenen un problema d'integració en la societat perquè tenen el deure, que en el seu cap, o el dret, segons ells, de mantindre's en certes coses. Jo crec que quan una persona se trasllada a un territori, me da igual d'on vinga, al final tu eres la persona que t'has d'adaptar a la societat. No en tot, no has de perdre la teva essència d'on tu vens, però sí que n'hi ha certs canvis que has de fer perquè al final és més fàcil que es facis tu que es fas a la societat i perquè no has de modificar la societat a la que vas tampoc. Aleshores, a on acaba aquest deure teu per a poder mantenir la teva dignitat? Perquè al final, si jo tinc deure i jo tinc el dret, per exemple, de mantenir la meva cultura o de mantenir la meva llengua i de no fer aquest esforç d'integració, jo tinc el deure de defendre aquest dret, aleshores no m'integre. Jo veig dues coses. La primera és fins a quin punt jo tinc el deure, on arriba aquest deure, has dit. Després has parlat de lo dels drets. Jo primer agafo això de dir, clar, jo què tinc? El deure d'arreglar el tema de la immigració a nivell mundial? No. El deure a on s'atura i perquè a mi em segueix semblant que és una bona base el deure i no és una bona base el dret. Amb això no vull dir que negui cap dret perquè cada deure té el seu dret corresponent, però no el vull posar com a base de la meva dignitat ni de la de ningú. És perquè quin és el teu deure? És fes el que puguis. Això és el teu deure. Però no facis menys del que pots. I qui ho sap el que puc? Doncs ho saps tu. És així, per això és la base de la teva dignitat, perquè et remet a una cosa que no tens excusa. Ni tu ni jo,
És a dir, Sant Pau, m'agrada molt un passatge, sempre el cito i mai me'n recordo, potser el Ximo ho sap o algú ho sap, un passatge de Sant Pau, crec que és la carta als Corintis, però no sé si és als Gàlates, potser és als Gàlates, que diu: fes el bé tal com l'hagis entès. Algú li sona aquesta cita? Bueno, hi és, l'Evangeli, això ho sap. L'Evangeli, el Nou Testament, això ho sé segur. El que em dubto de si és una o l'altra carta. Fes el bé tal com l'hagis entès. I diu, sí, home, i si jo em penso que fer el bé és matar amb algú, diu, home, doncs no mataràs, no? Tinguem uns límits, però quasi diríem amb Luter, peca. Si tu creus que és el bé, és que com podem fer una societat si no és fent el bé? I ja et dic que aquí pot haver uns límits de dir no matis, no robis, d'acord, però fes el bé tal com l'hagis entès, perquè és que és l'únic que pots fer. Tu no pots fer el bé com l'entén el veí. Si tu creus que tu pots ajudar a fer la vida millor amb persones que estan en situació precària, immigrants o del país, valencians de tota la vida i que estan en pobresa, és igual. I tu pots, si tu creus que pots, fes-ho. Vull dir, sembla que estigui dient una tonteria, però és que no veig una altra base del propi deure. I la Simone Weil deia, no facis als altres el que no, òbviament, però clar, què vol dir això? Vol dir que si tu pots ajudar amb algú, home, t'agradaria que t'ajudessin, no? Doncs si pots, fes-ho. Però és que no puc ajudar a tothom, òbviament que no. Per tant, però és que jo tinc una filla, doncs cuida't de la teva filla, que és una obligació, cuidar-te de la teva filla. És a dir, a mi això em remet a una cosa que no hi ha excusa, em sembla a mi, No hi ha excusa perquè el referent és una cosa bàsica de no matar, no mentir, no robar, que és bàsic, i després fins allà on tu creguis que pots. Fes el bé tal com tu creguis. I la segona part, que era dir, clar, però si una persona s'instal·la aquí, m'agradaria que em donis 6 exemples. Has dit lo de la llengua, però, per exemple, el tema de la burca, a mi m'agrada molt, l'altre cop cito a Charles Taylor, i en aquesta entrevista que li vaig fer, ell deia, però quin problema hi ha? Jo no veig cap problema en una societat democràtica, jo tampoc en veig cap. Per què? Perquè, bueno, no sé, doncs perquè no em veig, i si es vol dir, no, però és que dintre el vestit porten, sí, home, i què més? I a sota la sabata nosaltres portem dinamita i per això quan passem pels detectors aquests de l'aeroport hem de treure les sabates perquè allà hi haurà dinamita, no pots portar aigua, o sigui, torna a ser un altre àmbit de securitització d'aquesta que és una bogeria. O sigui, hem acceptat, això fa 4 dies. Què passa? Que tu a l'aeroport hagis de pràcticament despullar-te, jo de vegades vaig amb l'hàbit, no triguis el cinturó i ara triguis no sé què més, dic, sí, home, i què més? O sigui, és una cosa que no és pràctica. Si ho penseu des d'un punt de vista científic, què pot ser que porti, que pugui crear aquesta violència dalt de l'avió? Bueno, seria tot un altre tema, però que ens acostumem a una sèrie de lògiques que són de tot menys lògica. Aquesta senyora, te'n recordes d'aquella imatge, i potser et sembla bé, vull dir, jo amb tot el respecte, però aquella imatge que era una senyora a la platja amb la seva burca. Us en recordeu d'això, que va passar uns anys i va anar a la policia a dir-li o es treu la burca o se n'ha d'anar de la platja, a França. Perquè algú va denunciar, de dir, però què s'ha cregut aquesta dona d'estar asseguda? Home, clar que devia fer una mica de calor, no?, de veure-la tota tapada amb la burca i asseguda a la platja. I algú devia dir, aquesta està aquí per provocar, sinó perquè ha vingut. Bé, doncs potser sí, però que aquest grau de tolerància per coses que no afecten diríem, coses que no afecten, no sé, sí, el benestar dels altres, a no ser que tu passis per aquesta subjectivitat que ja s'irrita perquè veu que l'altra va tapada i tu no voldries que anés tapada. Igual que hi ha gent, la minifalda no es pot portar o no es podia portar perquè molestes els altres, no? Els homes que diu, però tu que m'ensenyes les cames, si em poso nerviós. No, doncs vostè posis nerviós, però si jo vull anar amb minifalda, vaig amb minifalda. Doncs no vagi vostè amb la burca perquè m'im posa nerviós. Bueno, escolti, faci-s'ho mirar vostè, si jo vaig amb la burca, vaig amb la burca. Per exemple, no sé si volies dir el tema de la burca, que ha sigut molt. I el tema de l'idioma, clar, el tema de l'idioma a Catalunya i també a València i tot és un tema fonamental, no? Clar que a mi m'agradaria que tothom que vingués a Catalunya aprengués el català o a València el valencià, i que li podem dir valencià o català o com vulgueu, no entro en aquesta polèmica, però jo no vull que això sigui obligat. És a dir, si tu has de fer un servei públic, si tu has d'atendre a les persones han de tenir el dret a ser ateses en la seva llengua. Per tant, si tu ets un metge, infermera, estàs en qualsevol lloc, en una botiga, estàs fent atenció al públic, jo estic d'acord en que l'atenció al públic et demanin que tu la puguis donar en la llengua del lloc. Especialment depèn en quins càrrecs tinguis, clar que sí. Però si tu estàs vivint en un lloc
i el lloc porta una bona política lingüística, a tu t'interessarà aprendre la llengua del lloc, perquè si no, no podràs, saps? No podràs, no sé, reeixir o viure bé. Que si tu ets un immigrant tens dret a que tots els cartells estiguin posats en la teva llengua, sí, home. No, ara, si hi ha molta població immigrant en un lloc i tu pots facilitar que les persones que estan en procés d'aprenentatge els hi poses uns rètols que puguin entendre'ls millor, doncs la bona convivència també podria fer això possible, però no com un dret, sinó com una cosa d'acceptació. No sé, si em vols dir algun exemple concret que jo pugui veure més on veus tu el problema, Acosta't més, li podeu passar un segon? Sí, és que si no, no et senten els de la... Si hi ha alguna persona connectada, que no ho sé, que ho puguin sentir. No, a veure, jo estava parlant de temes de drogues, per exemple. Jo sé que en la gent el que jo tracte, que majoritàriament és del nord d'Àfrica, la marihuana i certes drogues es venen en normalitat, no? Tu les pots comprar igual que te compres llepolies. Però, clar, quan arriben ací, nosaltres, per exemple, els tens en pisos durant el temps que estan dins el programa i, clar, entren drogues a les cases on hi ha menors i, clar, així aquestes sèries de coses no estan acceptades, no? Per tant, hasta quin... Tant de bo, diguéssim, la Maria, que no la crec innòcua, però tant de bo fos l'única que prenen els nostres joves, perquè les drogues sintètiques són una broma greu, més greu encara. Jo sé també que la marihuana té usos terapèutics, el cànnabis, i conec societats de persones que estan molt a favor de la seva com es diu? Despenalització, que ara potser ja ho està, o com està ara la marihuana al nostre país, que no ho sé això. Es pot consumir, sí, es pot consumir però no es pot vendre, què és això? Però també soc conscient, perquè també he conegut casos de joves que s'han acostumat a pensar que no passa res i en fumen amb excés i tenen problemes en el seu desenvolupament, és a dir, que també, saps? Vull dir que valoro aquest tema. Clar, això jo no puc considerar que algú cregui que és un dret, no? O sigui, sortiríem dintre, jo crec, del tema dels drets, però sí que m'ha interessat de la teva pregunta el fet d'aquesta diversitat cultural. Jo crec que la diversitat cultural és una riquesa i que una societat, per exemple, que fa guetos, això no està bé. O sigui, no és bo fer guetos. Tenim l'exemple de Nova York, que sembla que és ideal, no? Chinatown, Italy Town, i tens allà tots els towns, entres allà, sembla que estiguis a la Xina o que estiguis a... Clar, però això no és l'ideal de cohesió social, que cadascú tingui el seu gueto. Però, per altra banda, si hi ha una bona relació amb l'entorn i no són guetos violents, home, això li dona... És bonic que tu puguis anar a un lloc i trobar aquests ambients també reproduïts. El tema de la multiculturalitat a mi em sembla que hi ha molt a guanyar quan pensem que en un grup humà, imagina't que tens un grup humà polític o social o... Clar, si és religiós o familiar ja és més difícil, però en qualsevol grup social, si tots estem d'acord, hem de dir, tenim un problema, hem de sortir a buscar algú altre i convidar algú de diferent que vingui i ens doni una mica de color, perquè em sembla a mi que és molt important. Valorar, i no em vull allargar, perdoneu, que dic la Hannah Arendt, que abans l'he citada, la Rosa Luxemburg, que no l'he citada, aquesta fundadora del Partit Comunista Socialista Alemany, deia, la llibertat és sempre la llibertat del qui pensa diferent. I això és una vella definició de llibertat i com jo l'entenc aquesta definició és, clar, la mesura de la meva llibertat és el meu grau de tolerància del qui pensa diferent. Perquè pot ser que per motius, tu ja has dit, el tema de drogues, un tema que potser no és tant d'ideologia sinó de conseqüències pràctiques. Però en general, si quan tu penses A, una persona que pensa Z, i tu et poses nerviosa, i ara parlo de mi, no de tu, clar, vol dir que jo de lliure potser en soc poc, no? Mentre que si la persona que em creua, que pensa diferent, d'entrada, a mi el que em provoca és aquesta valorar i el que puc aprendre d'ella, doncs jo crec que això és el que volia dir Rosa Luxemburg, i sobretot ella volia dir a nivell polític, la llibertat és la llibertat dels qui són la minoria, no? És el que ella volia dir, que una societat no pot ser lliure si en els qui representen la seva minoria no els dona els drets plens. Gràcies, On estem? per les teues explicacions Aquí, sí. i reflexions. Aquest matí
ha llegit una notícia que diu que 1 de cada 4 jóvens de la generació Z són més partidaris de la dictadura que de la democràcia. Jo partís de que l'Evangeli és profundament democràtic perquè està basat en la fraternitat i en la igualtat. I quan me pregunte si he complit els meus deures com a persona cristiana, només tinc que respondre a una qüestió. El que feres en estos germans més desfavorits, en mi m'ho fas. A mi m'ho fas. Per tant, digues alguna cosa, per favor, una reflexió per a veure com podem connectar amb aquesta generació jove, que has dit una cosa que jo estic convençut que n'hi ha una rama de gent joves que són més masclistes, patriarcals, que molts dels que estem així en el Camp Nevat. El Camp Nevat, que bonic això, els Camps Blancs. Bé, jo, a veure si ho faig bé i breu, distingir una part crítica a una joventut que pugui estar allunyada, més allunyada d'aquest compromís amb la llibertat i amb la democràcia real, però la primera resposta espontània era dir, li diuen democràcia i no ho és. És a dir, aquesta reivindicació dels indignats, que ja no ens en recordem, els indignats ja s'han acabat, perquè va ser potent allò. I això ho expressaven en positiu, o sigui, deien, li diuen democràcia i no ho és. Per tant, aquesta generació o aquest moviment encara era dir, estimem la democràcia, però això que ens han dit que és democràcia no ho és. I és obvi perquè ho viuen a les seves carns. Ara tens raó, has dit 1 de cada 4, vol dir que 3 anem bé, o sigui, que el camp, com en direm d'això, el camp negre, no sé, no és tan dolent, perquè si ho preguntessis entre els camps blancs no sé què et sortiria de si prefereixen la democràcia, però que una part d'això, per això he començat amb lo de Biden, saps? Que sembla que és el bo comparat amb l'altre i després resulta que el tema és complex sense voler defensar a l'altre. Llavors, la primera cosa seria aquesta. La democràcia o el liberalisme, tal com el veiem encarnat en tantes figures públiques, és, bueno, jo em surt de dir-ho així, o sigui, pitjor que l'autoritarisme, perquè l'autoritarisme almenys li veus la cara en el mal. Almenys obertament diu coses que qualsevol persona que tingui un mínim de consciència de la regla d'or, tracta els altres com a tu, no pot estar d'acord. Mentre que el liberalisme democràtic pseudo, aquest té el guant blanc, saps? El lladre del guant blanc a mi sempre em fa més por que el que t'estira el bolso pel carrer. En aquest sentit, jo crec que hi ha una part que es pot fer de treball per guanyar alguna part d'aquesta joventut que tenen la sensació que alguna cosa no va. I llavors sí, clar, això és terreny abonat pels fonamentalismes. I això en soc conscient i és un problema greu, que és quan dius, saps, aquesta ideologia, com de dir, doncs, li donem l'autoritat a algú. Bé, el feixisme sempre s'ha nodrit d'això, no? O sigui, el feixisme es nodreix del culte al líder fort. I tu dius, res de democràcia. La democràcia, ara un diu blanc, l'altre diu negre, això és una olla de grills. Tu dona l'autoritat a algú que te'n pugui refiar i aquell que imposi la seva llei. Això és el feixisme, entre altres coses. Aquesta és una de les característiques importants del feixisme, que l'Umberto Eco en fa les seves també classificacions, la destaca, una característica que jo crec que neix de la frustració de veure com, això que he dit abans, estem en una societat que hipertrofia la paraula llibertat, la paraula drets, la paraula democràcia i té una contradicció profunda en el contrari de tot això. No només pels immigrants, sinó per qualsevol persona i sobretot per les més senzilles o les de classe social treballadora. Llavors hi ha molta gent d'aquestes capes, sobretot també a França, ho he llegit bastant, articles de Le Monde Diplomatique sobre això, que analitzen com ens ha d'importar que les persones radicalitzades de dretes i d'extrema dreta siguin persones de classes socials pobres. No tothom, però molt bona part. I com aquesta precarietat econòmica que sempre ha passat en l'ascens del feixisme està a la base d'una frustració, d'una violència. Tu et fan violència i tu te la vas menjant i al final la vehicules amb una via violenta, que seria una via d'imposició, d'autoritarisme i d'allunyar-te d'uns valors que tinguin a veure amb el consens. Per què? Perquè els que tenen les paraules dolces són els que al mateix temps tu te n'adones a les vísceres, saps? Potser no ho saps articular.
I ho dius de la pitjor manera, però les vísceres tu te n'adones que t'estan venent la moto, per dir-ho suau. No sé, això és el que... Per tant, la primera seria dir consciència de la complexitat d'això, i jo crec que no té èxit l'estratègia de dir però que no ho entens, que no, ha de ser primer tu has d'entendre el que li està passant a aquest jove, saps? Que és que tens tota la raó, xiquet, jo també m'agradaria fer un cop de puny a la taula, que és que no podria més. Però clar, no sé, a partir d'aquí depèn, no?, en quin context sigui, però aquest seria... Bé, jo... A veure, acabem, diu amb 10 minuts màxim, eh? Sí, no, jo acabé ràpidament. A veure, jo sí que us he seguit, he llegit, tinc algun llibre vostre, etc. Bueno, moltes gràcies per tota la ponència o la xerrada, com vull dir-ho. Jo voldria tornar al tema de la teologia de l'imperi. Bé, i ara no faré publicitat de l'obra perquè no té sentit, però si recordem l'obra, en la frontera també hi ha el soldat. I el soldat no és un emigrant que ve. I el soldat, sa mare, li fa veure què passaria si en lloc d'estar en aquesta banda estigués en l'altra banda. És a dir, què vull dir? Que d'alguna manera, jo crec, que la teologia de l'imperi és una teologia imperialista i al final es fot a tots. És a dir, està fotut tant el soldat que no pot anar a casar-se, perquè, clar, hi ha tanta gent allí que necessiten tindre tots els militars com la resta de gent. Per tant, l'imperialisme ens fot a tots. És un poc el que jo volia dir. Què penseu? Jo crec que, essent veritat, però ens fot diferentment, perquè segueix sent una diferència, no? El que està, vull dir que és interessant lo de la complexitat que deia abans, per això, saps? Perquè és veritat, o sigui, és el més bonic de l'ideal cristià i humà, és que no pot ser mai un ideal d'uns pocs contra uns altres. Però, al mateix temps, quan la Mare de Déu, beneïda sigui, diu derroca els poderosos del sol i exalça els humils. Si això no ho hagués dit la Mare de Déu, és que ens prohibirien de dir-ho a l'Església, això. Perquè dirien que és comunisme o que és no sé què, no? Però per sort ho va cantar la Mare de Déu, l'Evangeli de Lluc ens diu això, i cada dia a vespre resem el Magnificat, que diu derroca els poderosos del soli i exalça els humils. Omple de béns els pobres i els rics se'n tornen sense res. Dius, va, hi ha un text. O sigui, és el contrari del que he estat dient jo, no? Tothom, que tota harmonia, diu, no, espera't. Clar que l'objectiu és que tothom estigui millor, però per estar millor, doncs n'hi ha d'haver uns que han de baixar i uns altres que han de pujar. I això és fonamental, ja dic jo, que beneïda sigui la Mare de Déu per haver posat això tan clar en el seu himne. I l'altre és una ideologia capitalista, que és allò de les copes, no? És tan conegut, les copes de xampany. Diu, no intentis reivindicar els drets dels pobres. Tu ves omplint la de dalt, tu no pateixis, ja caurà. Sí, ja caurà. Resulta que no sabíem que la segona copa té la capacitat d'ampliar-se infinitament, per no dir la primera ja, no? I allò no arriba mai a baix. És a dir, que no es tracta d'abocar més riquesa, d'imprimir més moneda, de deixar anar l'estàndard aquest d'or ara perquè es pugui imprimir tota la que vulguis, no sé quants trillons hi ha al món donant voltes que no tenen cap valor de res que refereixi a res real, perquè aquí hi ha una capacitat infinita de quedar-s'ho tot. I a baix no arriba res. No, s'ha de repartir. És com obvi, no? Això. I per tant, en aquest repartiment hi ha la necessitat que patint tots ens adonem, vull dir, en quin llenguatge, no? Però que fem polítiques, com he dit abans, no? Una política quina seria? Ja que he parlat de lo del Biden, doncs n'hi ha un que jo l'he seguit bastant, ara fa dies o mesos que no, i no sé com està, però jo havia posat una certa esperança en la campanya electoral als Estats Units del Robert Kennedy, en la possibilitat de com parlava, per exemple, no? Llavors, clar que hi ha, quan aterres en el món concret, si no és molt vaga, clar que hi ha solucions, sempre humanes, parcials i complexes, però solucions. Llavors, per exemple, amb això de la frontera, ell què deia? Jo acabaria el mur, perquè ara, a més, el Robert Kennedy deia en aquesta frontera dels Estats Units estan arribant gent del Senegal, i o sigui, no són els immigrants llatins que estan pujant des de casa seva i que amb tota una nit que hi va anar va trobar una de família immigrant llatina. Eren màfies de l'Àfrica i de l'Àsia que portaven a la gent en aquesta frontera, els hi cobraven el que volien, o sigui, no pot ser això. Tu no pots com a estat inhibir-te de la teva responsabilitat. Ell proposava
es tanca aquesta frontera i llavors sí, es fa un programa d'immigració en el qual aquests drets de la persona immigrada són respectats i que es faciliti, o sigui, que no es tanqui aquesta entrada, però que es faci de manera que no acabin estant en una situació de precarietat així, com per exemple proposen els de Sant Egidi, els corredors aquests. O sigui, no hi ha falta de proposta i d'intel·ligència política, hi ha falta de poder, en aquest cas, per poder-la exercir. O sigui que allò de la teologia de l'imperi, em sembla, aquestes serien les característiques, com ja hem anat dient, que seria que no és confrontativa, o sigui, no és polaritzadora, però sí que ha de ser capaç de proposar, o sigui, de mirar a la cara l'acumulació de capital. Si em diràs tu, no pot ser. O sigui, amb l'acumulació de capital que tenim hi ha un diferencial que és incompatible amb la democràcia. És així de clar, perquè tu tens unes empreses que són aquestes famoses 5, no? Com són la Facebook i la Microsoft i l'Apple i el Google i quin em deixo? L'Amazon, que tenen més diners que els estats rics. Clar, això no pot ser. O sigui, si tu permets que això sigui així, tens una capacitat de pressió econòmica sobre els estats que no hi ha estat que ho aguanti. Diu, doncs ens retirem tot això i l'estat es queda col·lapsat. I això és una realitat de com està el món avui en dia. Llavors això ho hem de poder confrontar, que no és fàcil, però la teologia de l'imperi ha de parlar d'això. Ja estem, Molt bé. Doncs moltes gràcies a tots i a dinar.